Hola, què tal estan? És dilluns Sant i com no podia ser d'altra manera avui en aquest espai de l'entrevista parlarem de la Setmana Santa, en concret de la Setmana Santa de Gandia i per això hem convidat a aquest programa al regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, a Miquel Àngel Picornell, la persona que fa de connexió entre la Junta Major, les 18 germandats i l'Ajuntament de Gandia. Miquel Àngel Picornell, benvingut. Hola, Rocío, què tal? Benvingut a esta casa que fa anys va ser la seva casa professional. Moltes gràcies, sí, efectivament, aixina és. Voldria parlar primer que res d'aportar els últims actes, els que se celebraven ahir, Diumenge de Rams, en aquesta processó, i també el Via Crucis de Santa Anna, que enguany arribava en moltes novetats. Bueno, jo destacaria, en primer lloc, la quantitat de públic que ha seguit estos actes. Pràcticament des de Divendres de Dolors, que va començar la Setmana Santa de Gandia amb les primeres processons penitencials després de més de 1.000 dies de no traure imatges al carrer, continuant per la jornada de dissabte i rematant en la d'ahir, amb la qual cosa ja pràcticament a les 8:30 del matí estaven desfilant pels carrers del centre històric de la ciutat amb la tradicional processó de palmes i rams de la Germandat del Sepulcre, a la que va continuar la general de palmes i rams de la Junta Major de Germandats, però sense oblidar que en altres districtes també hi havia processons de palmes i rams, com va ser en aquest cas el districte del Grau. Crec que també en Santa Anna hi ha processó, independentment de la que realitza la Junta Major de Germandats. I per la vesprada, efectivament, amb un seguici tremendo i amb moltíssima gent als carrers de Santa Anna, es va desenvolupar una edició més del Via Crucis, que enguany ha portat com a novetat la celebració de l'últim sopar del Nostre Senyor i el trasllat de l'encontre amb la Verge, que abans es feia davant del centre social i que ara es fa en un lloc pues, molt més adequat, a cavall entre el centre social i la mateixa muntanya de Santa Anna. I la muntanya de Santa Anna pues, és un escenari impressionant per a l'acte final del Via Crucis, que és la crucifixió, no? I que va ser seguit per una gran quantitat de públic. I per acabar la jornada de diumenge van tindre el trasllat, que jo no ho havia vist mai, em va meravellar, no? El trasllat del Crist jacent des de l'església de Sant Josep fins a la del Palau, acompanyats per la coral i amb un silenci i un respecte tremendo, i amb eixe final en el pati d'armes del Palau Ducal, que va ser per a mi pues, una cosa que em va sorprendre gratament per el recolliment que es va experimentar. Una intensa activitat, deia vostè, més de 1.000 dies sense eixir les imatges al carrer, perquè recordem que el 2019 la pluja ens va privar de veure molts actes, 2020-2021 restriccions per la pandèmia, n'hi ha moltes ganes enguany de viure això al carrer i es nota, no?, entre les germandats i la Junta Major. Jo crec que sí. Hem parlat en els dies previs a la Setmana Santa i més que en els dies, en els mesos previs, quan encara estàvem en pandèmia, les germandats tenien por a veure quina anava a ser la reacció dels confrares, si eixe parèntesi tan llarg de 3 anys significaria pues, un desapego, no? Però el que està experimentant-se és que, lluny d'això, la gent està apuntant-se a les germandats, la gent vol eixir, vol processonar, hi ha relleu generacional. Ahir, per exemple, pues, en un dels actes que vaig estar jo, que va ser en l'acte d'imposició de medalles del Sepulcre, vaig veure que hi ha pues, molt probablement 20 persones que causaven alta respecte a l'any passat, i això és important. Per tant, hi ha ganes de Setmana Santa i hi ha també confrares que no deixen de pertànyer a les seues germandats, encara que siga per una raó emocional, no? Allò que parlem moltes voltes, que les vestes passen de pares a fills, de iaios a nets i inclús de tios a nebots. Important veure, sí, que a pesar d'aquest parèntesi que diguem no s'ha perdut la devoció per la Setmana Santa, sobretot també en aquest parèntesi que hem viscut, Miquel Àngel, tenim que recordar que la Setmana Santa de Gandia va ser declarada Festa d'Interès Turístic Nacional. Què suposa això per a la ciutat? Pues mira, suposa abans de res un reconeixement. Un reconeixement a un treball que es porta fent-se des de fa molts anys. I en segon lloc, captar un públic molt especial. Hi ha turisme de Setmana Santa que vol sol i platja, però hi ha turisme de Setmana Santa que vol alguna cosa més, no? Vol sol i platja, però també Setmana Santa. I quan algú ha de mirar un folleto, pues serà sempre més important que el folleto que puga veure el potencial turista de Gandia veja que hi ha una processó que està declarada d'interès turístic nacional, això vol dir alguna cosa més, no? Aporta valor afegit. I això significa molt per a
la Setmana Santa Gandia en quant al reclam turístic, que també, no? Però és una festa, evidentment, religiosa i catòlica, és on té les seues arrels, però també, en el cas de Gandia, que és ciutat turística, atrau pues, un sector molt, molt determinat d'allò que diem i que anomenem turisme religiós. I este any més important per fer-la coincidir també en l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Enguany, efectivament, és l'any jubilar en honor a Sant Francesc de Borja, que culminarà el pròxim 3 d'octubre i que ja s'han fet una sèrie d'activitats i que encara queden unes quantes més. Però jo diria que la Setmana Santa de Gandia té les seves peculiaritats i que en aquest fet diferencial és on està buscant Gandia posicionar-se, no?, en el concert de la Setmana Santa Nacional. Per exemple, la Visitatio Sepulcri és una cosa diferenciadora perquè s'ha recuperat una tradició que arrencava en l'època medieval i que algú en deia que era tan important el descobriment, el redescobriment i l'haver fet renaixer la Visitatio Sepulcri que pagaria la pena demanar que es convertira en bé immaterial de la humanitat. I m'ho diria algú que entén en música, jo no sóc entès en música, però m'ho diria una persona que entén en música, diria, és que realment la música de la Visitatio Sepulcri i l'acte en si hauria de ser mereixedor de demanar aquest bé immaterial. De moment, convertir-lo en bé d'interès o de rellevància i buscar també aquest salt, no?, aquest salt qualitatiu com a bé immaterial. S'ho plantegen, demanar-ho, començar l'expedient, que sempre saben que és costós, però sí, bueno, està ahí en marxa. Diuen que de demanar ningú es fa pobre, no? Per tant, queda apuntada la cosa i a veure si es fa un expedient de la talla i de la categoria del que va dirigir el meu predecessor, Ciro Palmer, en el cas de la declaració de la Setmana Santa de Gandia com a festa d'interès turístic nacional, que va costar molt. I si no, que li pregunten a les Falles, que també està intentant completar l'expedient per a que les Falles de Gandia siguin també festa d'interès turístic nacional. És difícil, és complicat, és un procés llarg, han de donar-se moltes condicions, s'han d'invertir, evidentment, diners, perquè s'ha de fer una promoció i has de demostrar a la Secretaria d'Estat de Turisme que tu has invertit en spots publicitaris, inclús en televisió, que sabem tots que en televisió i en cadenes nacionals són cars. Per tant, és un treball que s'ha de fer, però que jo crec que paga la pena la recompensa final. Pues segur que sí, que com es sol dir, el noi el tenim. El noi el tens. Pues entonces n'hi ha que presentar aquesta proposta. Sí. I en aquest impuls, Miquel Àngel, de la Setmana Santa, em fa ressò d'una qüestió que posàvem damunt de la taula dilluns passat en aquesta entrevista, en Emili Ripoll, el president de la Junta Major, que dia que a lo millor a la Setmana Santa de Gandia només li falta una coseta, o és algo que tenen en falta, que és un museu per a que es puga disfrutar la Setmana Santa de Gandia 365 dies a l'any. No sé si des de l'Ajuntament el govern local ha posat damunt de la taula aquesta qüestió o ha pensat en aquesta proposta. A veure, si mal no recordo, Emili Ripoll presideix la Junta Major de Germandats de Setmana Santa des de fa més o menys 2 anys. En la primera entrevista que va tindre amb la exalcaldessa Diana Morant ja es va exposar aquest tema. En la primera entrevista que va tindre amb l'actual alcalde, José Manuel Prieto, es va tornar a insistir en aquest tema. Estem treballant diverses fórmules. El tema no està parat, està en marxa. El que passa és que no estem parlant d'una cosa que siga fàcil, no? Perquè primer has de buscar un lloc, després de buscar el lloc has de vestir-lo i això és diners, no? Però jo el que vull dir és que vull llançar un missatge de que el govern no s'ha dormit en aquest tema, que està damunt de la taula i que estem treballant les diverses fórmules que es puguen presentar per a que, efectivament, el Museu de la Setmana Santa sigui una realitat. Dit lo qual, ara mateix em preguntaré si com serà o no. O on serà. O on serà. Pues no puc dir-te res, perquè hi ha coses mirades, però potser si diguera alguna cosa podria provocar especulació, no? I no és aquest el cas. Hi ha fórmules damunt de la taula, la Junta Major i l'Ajuntament estan treballant per a veure si aquestes fórmules conduïxen a un final que siga feliç i que signifique tindre aquest espai museístic que la Setmana Santa de Gandia es mereix, perquè ara mateix el que tenim, més que un museu, és un magatzem de passos i d'andes de Setmana Santa. No? I això no és que ho diga jo en pla pejoratiu, sinó que realment és de veres, que fa falta espai perquè allí, quan arriben aquests dies, pues pràcticament no s'aclareixen, és un entrar i eixir d'andes i d'imatges. I estaria molt bé pues, tindre un espai que, a banda de ser un magatzem d'andes i de passos, fora un espai museístic visitable
estes 65 dies a l'any, perquè això també li donaria valor afegit a la nostra Setmana Santa. Li donaria valor sobretot a aquesta imagineria que té la Setmana Santa de Gandia, que potser sigui una gran desconeguda, però que té talles de gran qualitat i fetes per grans artistes. Sí, només hi ha que eixir de Gandia i veure realment, no vull dir noms per a que ningú es cridi a engany o que pense que és una crítica, però les germandats de Gandia o els confrares que van a altres ciutats poden comprovar que realment a voltes no el que vinga de fora és més miraculós. Tenim una imagineria impressionant, tenim una imagineria que està molt ben acabada, que es va fer en el moment puntual on teníem molts bons imaginers valencians com Sant Juan Villalba, com Casany, inclús locals com Rausell, no? I que ara seria impossible acudir a aquestes persones, entre altres coses, perquè alguns lamentablement han faltat, altres estan molt majors i estan apartats d'esta activitat. Tenim un patrimoni molt ric, però jo dic que no serà tampoc una qüestió pacífica, la del museu. És dir, no crec que puguen estar els 18 passos titulars de les 18 germandats, perquè, per exemple, el davallament del Grau, Sant Nicolau, sense el davallament els 364 dies, excepte el dia que desfila pels carrers de Gandia, pues jo crec que als grauers no els agradaria que no estiguera el davallament. Te'n dic més, el Nazaré o el Sepulcre, no es concebria el Beato sense aquestes dues imatges. No? Tindríem que negociar quines imatges podrien estar. O a veure de quina manera, si en la tecnologia 3D, no? Però és evident que sí que hi hauria una gran part de les 18 germandats, però no els 18 passos, perquè no ho dic jo perquè ho pense, sinó perquè ja ho he escoltat dir de germans majors, de dir sí, museu sí, però algunes imatges continuaran estant en les seues seus. Per què? Pues perquè així no ho volen els seus confrares i els seus feligresos. Bueno, primer pensem en aquest museu, creiem-lo. Primer fem i després ja veurem, que segur que n'hi ha massa qüestions de sobre per a poder posar allí i disfrutar-les. Parlem, centrem en els actes d'enguany, uns actes que arriben amb moltes novetats. El principal era el que donava inici al pregó i la tamborrada, que s'ajuntava en un mateix dia. Com veu vostè això? Esa celebració d'un acte darrere de l'altre en un mateix diumenge. Bueno, jo diria que la Setmana Santa de Gandia és una Setmana Santa dinàmica, val? I què vol dir que és dinàmica? Pues que no estan quets, no paren quets i no es conformen en fer un programa que siga exactament calcat al de l'any anterior, sinó que van introduint novetats. Unes germandats aposten per incrementar el seu patrimoni artístic. Enguany hi ha dues imatges noves, com bé sabem. Una del Sepulcre, que és una còpia exacta del Crist jacent, que està dins de la urna. Una altra és la Verge de la Sang, de la Germandat de l'Exeomo, però també podem comptar el Sant Calce que ha adquirit la Germandat de la Santa Cena Viviente, que també incorporarà a les seues processons. La novetat és important, perquè jo crec que unir la tamborrada en el pregó li dona un plus, no, a aquesta jornada, perquè la tamborrada es perdia en la immensitat de la Setmana Santa i semblava al final que no acabava d'arrencar. Jo crec que això significarà un abans i un després, un punt d'inflexió. Guanyarà la tamborrada i guanyarà també amb el nou format el pregó. Tot suma. Tot suma, així és. Un dels altres actes nous és el que tindrà... celebrarà la nit del Dijous Sant el encontre entre les últimes mirades, que és de la Dolorosa i el Cristo Yacente. Dijous Sant també està creant molta expectació. Està creant expectació perquè és nou, és una novetat de la Setmana Santa Gandiana. Em consta que ho han estat preparant amb molta cura les dues germandats, tant el Crist Jacent com la Dolorosa, la Real Il·lustre Germandat de la Dolorosa. Hi ha expectació. Jo no sé com serà, perquè realment he pogut averiguar alguna cosa. Ho porten en secret els dos germans majors. Sé que hi ha una part religiosa, no?, amb una al·locució d'un orador sagrat. Sé que n'hi ha una altra part artística en quant a canto. Tindrem alguna novetat, alguna coral. I, evidentment, la música confrare, que no podia faltar en una cita com la del Dijous Sant. Jo sol dir que
El Dijous Sant és el dia de les germandats, perquè n'hi ha més de 10 processons de trasllat i un Via Crucis nou, que és el que organitza la Germandat del Sepulcre, que ja serà la matinada de... ja serà divendres, perquè ja és a les 12:30 de la nit del Dijous Sant. I hi ha un altre dia, que és el de la Junta Major, que és el Divendres Sant. Per tant, aquest Dijous Sant jo espero que el culmen, que serà les últimes mirades, siga tot un èxit i anem a veure si tot aquest sigil que han portat i tot aquest secretisme esdevé en un esclat d'una cosa de la que puguem presumir un acte més d'esta gran Setmana Santa que té Gandia. Un acte per a presumir d'aquesta festa d'interès nacional. També amb el respecte a tots els actes que es fan, la presència dels legionaris també és una cosa que sempre crida molt l'atenció i que el públic vol veure. El públic vol veure, i ho pregunten, què dia salen los legionarios, és una pregunta retòrica i típica i recurrent que pots escoltar, sobretot per la gent que ens visita i que no coneix la Setmana Santa de Gandia. Jo crec que va ser una feliç idea dels fundadors del Crist Jacent a germanar-se amb la Legió. Hem tingut a la Legió fa poc en Gandia i tots ens van quedar meravellats perquè no només hi ha un component militar, històric, sinó que hi ha un component artístic també, perquè ens oferiren un concert meravellós en el Teatre Serrano, on no només hi havia marxes processionals o militars, que també, sinó que era un repertori d'allò més variat. Inclús la música de Superman va sonar molt bé en la banda de música de la Legió. I així hi ha una gran col·laboració, una gran germanor entre el Crist Jacent i el terç de la Legió, que té la seva base en Viator, en la província d'Almeria. Jo vaig tindre el gust i l'honor d'acompanyar el que avui és germà major, Ferran Frasquet, a Almeria, precisament fa 3 anys, abans de la pandèmia, perquè Ferran Frasquet deia que no havia hagut mai cap delegat de Setmana Santa que s'haguera interessat per anar, i vaig dir, doncs jo aniré. I no me n'apedeneix, perquè van rebre un tractament meravellós per part dels mandos militars, i em vaig quedar amb una cosa molt curiosa que em van dir els comandaments. I van dir que els legionaris que venien a Gandia era com un premi, no? Tots sabem que la Legió, doncs, places com Ceuta i Melilla, on tenen seu, a Màlaga, on fan un desembarcament espectacular, i on està el Cristo de Mena, que és el seu germà, són germans majors honoraris, però que Gandia era un premi, o sigui, que aquells que es portaven bé tenien com a premi, quan arribava Setmana Santa, vindre a desfilar a Gandia. I això, doncs, va ser, com diria aquell, me llena d'orgullo i satisfacció. Pues sí, així és. Tanquen els temes de Setmana Santa en una qüestió. Voldria que fes una crida a la ciutadania, a aquells que al carrer ja disfruten la Setmana Santa, però sobretot a aquells que venen a... els turistes que venen a Gandia, que no es queden només en la platja, sinó que vinguin al centre de la ciutat i puguen veure la magnífica Setmana Santa que té Gandia. Doncs jo crec que ho has dit tot, no? La platja està molt bé durant el dia, per la nit també està molt bé per a fer-te una copa, però pensem que estem en temps de Setmana Santa i que jo convide a tots els turistes i a la gent de les afores que es puguen visitar, també de la comunitat valenciana, a que coneguen més la Setmana Santa de Gandia, perquè no se n'apenediran, perquè els actes són actes molt seriosos i que van agradar-los sí o sí, perquè així no ho demostra la distinció de Setmana Santa i interès turístic nacional, cosa que no està a l'abast de totes les Setmanes Santes. Bueno, doncs ja dia jo que l'he presentat com a regidor delegat de la Setmana Santa, a banda d'això té més càrrecs en l'Ajuntament, també president de la Junta de Districte del Grau, comportaveu del govern i regidor delegat de Serveis Bàsics, aborda diverses qüestions sobre aquests temes que també porta a les seves competències. Ja que ha comentat abans lo de la declaració de bé de rellevància local o de bé d'interès cultural de la Visitatio Sepulcri, en quin procés està el BIC de Sant Nicolau, de l'Església del Grau? Ara mateix està en la Conselleria de Cultura, que és el pas previ. Però jo crec que un element que ajudarà a aquesta declaració de BIC va ser la humanització. No vull parlar de peatonalització, perquè hi ha gent que li molesta dir que és peatonalització, doncs direm humanització de l'entorn de Sant Nicolau, perquè cada vegada estem més convençuts que crear una gran plaça davant de l'església de Sant Nicolau va ajudar a la conversió en bé d'interès cultural. I és més, el paviment que va instal·lar-se davant de Sant Nicolau és un paviment que recordarà el retaule de Cillero i de Nacio Ballarri, que presideix l'altar major
de l'Església de Sant Nicolau. I això serà una gran cosa de la que anem a disfrutar els que puguem viure el moment en què es posa en marxa, en què s'inauguren, que comencen i acaben les obres, però també les generacions futures. Perquè hi ha un tema molt important, i estos dies es parla de la petjada del carboni i es parla de la contaminació, de les emissions de CO2 a l'atmosfera, del canvi climàtic. Evidentment, una manera d'ajudar a mitigar aquests problemes que tenim en el canvi climàtic és retirar cotxes de les zones on més trànsit hi ha. I preservar un bé cultural també significa preservar-lo igualment dels gasos contaminants. I en això Sant Nicolau mos durarà molts més anys i molts més segles. Però si estem contínuament passant cotxes per davant, el que estem fent és contribuir a que hi hagi més contaminació. I en això ens hem d'estar tots d'acord, govern, oposició i poble. Pues segur que aquesta humanització de la que parla vostè serà un punt a favor per a eixe Vic. També, a banda, hem dit unes obres que començaran, no faltarà molt per a que comencen aquestes obres en l'entorn de Sant Nicolau. Si han vist els que van estos dies a la platja, al pàrquing del port, veuran que hi ha un acopio de materials, en primer lloc de tuberies, perquè la primera obra que s'ha de fer és la connexió del clavegueram en la zona de l'Avinguda de la Pau, compresa entre l'Església de Sant Nicolau i la rodona de l'Avinguda de la Pau, i perquè és una altra cosa contaminant, que encara hi ha usuaris que fan el vessament de les seues fecals directament a la séquia que desemboca en el mateix port de Gandia. I volem aprofitar que van a fer-se aquestes obres perquè va obrir-se en canal aquest tram de l'Avinguda de la Pau perquè la connexió siga ja amb la xarxa de clavegueram i deixen de produir-se aquests vessaments que a la llarga tan nocius són per a l'estat bioclimàtic i ecològic del mateix port de Gandia. I en eixes estem esperant a que passi Setmana Santa. Només passi Setmana Santa, ens han dit que començaran les obres i anem a veure si es porta tot a bon terme. Paral·lelament, i vaig a donar-te una primícia, s'ha encomanat un estudi del trànsit a una empresa externa. No volem que siga el que pense jo com a responsable o com a president de la Junta de Distrit del Grau o el que puga pensar el cap de trànsit i mobilitat o el regidor. No, anem a donar una empresa externa que es farà uns estudis dels aforaments i quina serà la millor manera de circular en l'entorn de Sant Nicolau a partir d'aquesta finalització de les obres d'humanització. Bueno, pues esperem que així sigui. D'unes obres me'n vaig a unes altres, les que anunciàvem el divendres passat, aquest depòsit de pluvials en Clot de la Mota que per fi posarà, erradicarà els problemes d'inundació, però en queda en una data que donava l'alcalde José Manuel Prieto, un depòsit de 11.000 metres cúbics d'aigua, o el que és el mateix, 3 piscines i mitja olímpica, una gran infraestructura que molta falta li fa a la platja de Gandia. Bueno, pues per a dir-ho gràficament, és de veres que la gent es faça una composició de lo que és una piscina olímpica, i que pense que és la piscina olímpica per tres piscines olímpiques, omplir-les, costa molt d'omplir-les, i has de tindre en compte el sistema de... És a dir, estem parlant de que quan es produïsca un episodi d'estos de molta pluja en poc de temps, és quan fa faena aquest tanc de tempestes, per això es diu tanc de tempesta, perquè és capaç d'absorbir en els picos més alts de la ploguda. Clar, sempre ens quedarà pues que siga un pico de 4, 5, 6 hores de durada, que és una animalada. Però vaja, el depòsit de Clot de la Mota està preparat per a lluitar contra aquests episodis de molta quantitat de pluja en poc de temps. És a dir, que quan estiguen els depòsits plens, tenim que esperar a que es buiden, perquè això és l'efecte sifònic, que és com els vàters que tenim en casa, no? Les cisternes. Primer s'han d'omplir, i després es tires, es buiden perquè es tornen a plenar. Per això moltes voltes la gent quan ha deixat de ploure diu, però és que està així en aigua, sí. Ha deixat de ploure, estan els depòsits plens i ara han de desaiguar per a tindre de nou la capacitat de poder tornar a omplir-se. Doncs ja té que ploure per a 11.000 metres, almacenar 11.000 metres cúbics. Ha de ploure molt. I a més vaig a dir-te també, i ho vaig explicar el dia de la visita de l'alcalde, que en actuacions sanitàries integrals, en l'última junta ordinària, s'havia ja aprovat dins del pla director l'obra que succeirà a la que estem parlant i que serà la d'obra del camp de rugbi, és a dir, la plaça Navarra, que està on està l'hotel Tres Ancles, que també es farà un depòsit complementari a l'existent
complementari per decantació, vol dir que quan s'ompliga l'existent que provoca les inundacions pues, en la zona de Còmics, per entendre'ns, estem parlant de la zona nord, Avinguda del Nord, carrer Formentera. Quan s'ompliga aquest depòsit, el que fa és passar a l'altre depòsit complementari per a evitar precisament aquests episodis puntuals. Jo crec que amb aquestes dues actuacions la platja de Gandia podrà dir ben a les clares que les inundacions puntuals hauran passat a la història. Pues és un repte ara de cara al canvi climàtic que ens està afectant. Sí, sí, perquè lamentablement cada volta són més continus aquests episodis de molta pluja en molt poc de temps. Per a que es facin una idea, aquests episodis que han tingut en falles de 15 dies seguits plovent, apenes han tingut incidència en les xarxes de la ciutat perquè ha plogut de manera molt espaiada, no? El problema que tenim és quan plou tant en tan poc de temps. Però per això estan els depòsits de tempestes puntualment per a evacuar aquesta quantitat sobrant de pluja. Pues anem resolguent problemes. Molt bé. Una qüestió fora ja de totes les seves competències municipals. També, una última. No puc deixar que se'n vagi d'esta entrevista sense parlar de futbol. Ahir el Club de Futbol Gandia certificava aquest equip per a jugar la promoció. Què gran seria per a la ciutat tornar a tercera divisió? Pues vaig a ser primer polític. Ahir també el Portuaris va guanyar per 2-1 al Xeraco. També. Amb la qual no cosa ix del descens, que ja era important, encara que ha sigut davant un altre equip de la Safor. I efectivament, el Gandia ahir va aconseguir una fita històrica. Dic històrica perquè feia anys que no teníem la possibilitat de disputar un play-off d'ascens. No s'ha fet res, perquè no s'ha fet res, perquè lo important és cantar victòria quan jugues el play-off i el guanyes. I si no, que li pregunten al Tavernes, que fa poc jugar una promoció després de tenir una temporada regular magnífica. Jo penso que aquest equip està cridat a fer grans coses. Ara hi ha que pensar en obtindre el títol de campió, que també dona els seus avantatges. Falten 4 jornades. El pròxim partit complicat contra l'Ontinyent, que és segon classificat, però bueno, el Gandia està a una victòria de ser campió de Lliga. Després, una promoció molt complicada. Per què? Perquè ha de jugar-se a doble partit contra un rival, X, i si guanya i supera aquesta promoció, camp neutral i partit a 90 minuts a vida o muerte. No? Per tant, és difícil, eh? Però jo crec que amb aquest entrenador i amb aquesta plantilla el Club de Futbol Gandia pot fer realitat i ser somni i tornar a categoria nacional un grapat d'anys després. Partida, vida o muerte, també el que té el València en aquesta final de la Copa del Rei. Com el veu contra el Betis? Pues jo què sé, el València vaig a recordar al gran Paco Real. Paco Real, quan entrenava el Mestalla, deia que el Mestalla era com un meló. Fins que no l'obris no saps si ha de ser bo o roïn. I al València li passa un poc el mateix. Fins que no l'obris, no saps si serà bo o roïn. Jo confio en els jugadors que estan en guany més en forma, com és el cas de Guedes, perquè si Guedes està bé i troba porteria, el València tindrà molt guanyat en aquest partit contra el Betis. Lo lamentable és que la federació trie escenaris amb tan poc aforament que no donen cabuda a tots els que anirien. En un Bernabéu, en un Camp Nou, amb 100.000 espectadors, pues jo crec que el València estaria millor representat perquè podria pràcticament omplir la meitat de la capacitat. No així en poc més de 10.000 o 15.000 entrades, que és el que tenen per al partit de la final de la Cartuja. Pues bueno, el 23 d'abril serem de dubtes de veure qui s'emporta en guany la Copa del Rei. Molt bé. Miguel Àngel, un plaer parlar de tot, de Setmana Santa, d'infraestructures per a la ciutat de Gandia i com no de futbol, perquè no podíem deixar de abordar aquesta qüestió. Gràcies per estar ací, sobretot que el temps ens acompanya esta Setmana Santa, que tenim moltes ganes de viure les processons al carrer. Pues moltes gràcies i no mirem el temps més que d'ací a una hora o dues hores. Si mirem les previsions, no portem a res. Mira les falles que vam tindre i que anaven dia a dia i crec que es va poder fer tot excepte alguna cosa, però es va fer tot l'ofrena, etcètera, etcètera, i anem a veure si no mirem les previsions i anem fent processó a processó i via crucis i es pot fer tot. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Pues dia a dia anirem mirant aquestes processons i ja saben que podran seguir tots els actes de la Setmana Santa de Gandia en directe per Telesafor. Gràcies per la seva confiança. Els espero en un pròxim programa.